el poema fugisser del llibre El desfullar de les ànimes. Tot s'acaba i torna a començar senzillament per tornar a acabar-se. Tot és efímer, passatger, fugaç, un instant d'esperança vergonyosa que fuig de tu quan la tens a la mà. Aquell mirall que t'ensenya qui ets quan t'has amagat del teu propi ser per por a ferir-te a tu mateix. T'has acostumat tant a les penombres que quan no hi són no pots més que cridar-les.